hem d'explicar unes quantes coses i doncs, sisplau, si voleu escoltar. Ja sabeu que aquí, evidentment, hi som cada dia perquè plantem cara a aquest estat que no ens vol, que ens tracta malament i hem d'anar endavant. Per aquest motiu, l'11 de setembre portem una samarreta que diu "Tornem-hi per vèncer". I es tracta d'això. Ja fa temps que estem en aquest camí i la samarreta d'aquest any posa en valor aquesta actitud. Hem de plantar cara a l'Estat i anar de cara a la nostra independència perquè volem un país digne i cohesionat, que Déu-n'hi-do, perquè tenim tota una xarxa d'entitats que ens agermana, com ara els Cants de Llibertat, que cada dia ens trobem aquí, i és un exemple de cohesió. El treball que us volem presentar, de fet, és un treball de moltes entitats i aquesta és la gràcia. Som un poble que fa xarxa, que s'aglutina, que s'agermana. De fet, molts ens coneixem ja de fa molts anys i alguns no us coneixem, però ara sí. I es tracta de que arribarem un moment que farem una gran sardana de joia per aconseguir la llibertat. No en tinguem cap dubte. Recordem una cosa molt important, l'11 de setembre, tots a Barcelona, perquè hem de continuar amb la tasca i hem d'homenatjar la gent que va perdre la vida i va viure aquests moments tan difícils. No podem deixar abandonat aquest 11 de setembre, hi ha alguns que estan pensits. Res de res, o és que voleu estar a les mans d'aquest estat que ens tracta a garrotades? Doncs bé, tenim diverses propostes i ara els meus companys, que són bona gent, us les explicaran. Aprofito per donar les gràcies als que m'heu felicitat i els que m'heu de felicitar ja ho fareu després, perquè ara tenim feina. Doncs jo simplement era recordar-vos que els actes que s'estan programant per aquest setembre són els següents. D'entrada, el dia 3 hi haurà a les esglésies de Sant Pere, a l'hora dels Cants. Després dels Cants hi haurà un passe de la pel·lícula El nostre llarg silenci, que està vinculat amb tot el tema de la maternitat d'Elna i que crec que és un tema que pot ser molt interessant per reconèixer i conèixer la nostra història. Els Cants es faran allà. Hi haurà cadires suficients per la gent que ho necessiti. Per tant, hi haurà cadires per estar allà una estona sentats. Això seria aquest dissabte. Després, els Cants duren un quart d'hora, 20 minuts, i després hi haurà... Sí, a 7:45, quan s'acabin els Cants, a les 8 hi haurà el pas d'aquesta pel·lícula que dura al voltant d'uns 50-60 minuts. Amb aquesta 60 minuts, al voltant d'una hora. Això és, diguéssim, per recordar la història, per tenir present la història d'aquesta maternitat de la Catalunya Nord, on nosaltres hi tenim, jo crec que, uns grans vincles. Després, el dia 5, ja ho he dit altres vegades, hi haurà el de la Marxa de les Torxes, que serà un acte aquí a la plaça Vella, on també dels Cants estem implicats en aquest tema. Un acte en homenatge als caiguts per Terrassa el 1713, el 5 i 6 de setembre, aquelles dates del 1713, un any abans que caigués Barcelona. Doncs com cada any commemorarem i homenatjarem els caiguts de la nostra ciutat. I tot això en el marc de l'11 de setembre, com ja ha dit l'Artur, que hem d'anar a Barcelona. Però és que a Terrassa hem fet alguna més. Aquest passat mes de febrer vam estar al poble dels Banys. Ens vam agermanar amb els Banys, on es van trobar el conseller a l'exili Lluís Puig, conseller Josep Rull, i amb centenars de persones de Terrassa, amb més de 500 persones que vam estar allà en aquell dia plujós, que vam estar amb ells donant-li suport i lluitant per la nostra llibertat. Després, al cap d'unes setmanes, a finals del mes d'abril, principi de maig, vam portar a Terrassa una exposició que va veure tot, que és 40 anys d'arrels, 40 anys d'un país. Per tant, tot això ens porta a un arrelament, a un agermanament amb tota aquesta gent. I des dels Sants per la Llibertat, amb el Consell per la República i amb l'ANC com a principal també organitzador, doncs fer un acte on nosaltres ens retrobem, on nosaltres
ens fem un agraïment històric i finalment on hi hagi un reconeixement també històric de tots els fets que han passat a la Catalunya Nord, des de fa 70-80 anys amb el que ha passat fins ara. I per tant, els Camps per la Llibertat, amb aquestes institucions que he dit, junt amb el suport d'Òmnium i amb el suport de Plataforma per la Llengua i amb el suport dels represaliats del 26F, plantegem aquesta sortida, aquest viatge a la Catalunya Nord els 17 i 18 de setembre, on visitarem la maternitat d'Elna, amb les autoritats d'Elna, on ens anirem al poble dels Banys i ens retrobarem amb la Maria Costa i el dia següent, després de passar l'allotjament en aquells pobles, anirem a Prats de Molló, on hi haurà una visita a la Casa Massí, entre altres coses. És a dir, un viatge que crec que és emotiu i de lluita i de dignitat. Tenim dues opcions. Ja sé que vosaltres no sou d'aquests, quedar-nos a casa al sofà o seguir treballant nosaltres per la independència. I això és un camí. És evident que això no porta a la independència de forma directa, però porta a treballar, porta a agermanar-nos, porta a reconèixer el que vam fer a la Catalunya Nord, per exemple, pel tenir les urnes de l'1 d'octubre. I per tant no podem parar en aquest sentit i us demanem que formeu part d'aquest projecte. Jo ara passo la paraula a l'Anna, de l'ANC. Bé, els companys ens han situat i jo ara el que diré serà més des d'un punt de vista més psicològic. Ja no queda res més per dir del que ells han dit i ara jo hi afegeixo la cirereta més personal i més emocional. Ens han parlat d'actes, ens han parlat d'accions i jo vull parlar d'emocions, perquè sempre, sempre, sempre darrere de tots els actes, de tot el que els humans construïm, hi ha la part emocional. I sabeu que no hi ha res que enfonsi més que la inacció. Quan les persones ens trobem inactives, les persones no sabem com sortir-nos-en, quan les persones tirem la tovallola, resulta que fem una baixada emocional que ens porta a més baixada emocional. Per tant, la inacció és el contrari del que hem de desitjar, perquè el desig és el que ens porta a tirar endavant. El desig és el que ens fabrica les hormones necessàries per continuar desitjant. Per tant, què és el que hem de desitjar? Hem de desitjar poder convertir els nostres anhels en accions que siguin reals, que siguin realitzables. Per tant, podem realitzar aquelles coses que anhelem. Per diferents camins, i aquest és un dels camins. Si no és així, si el que fem és acceptar la inacció, això ens porta a la incapacitat. I compte que aquesta incapacitat és el que aquells que a totes ens volen deprimits és el que volen aconseguir. Que ens sentim incapaços, que no tinguem ganes de tirar endavant, que no tinguem ganes de fer res. És el no fer res, jo passo. Ho heu sentit moltes vegades, no hi ha res a fer i jo passo. Això és el que s'està desitjant per la part dels que volen aturar-nos i es volen deprimir-nos. Per això, alguns projectes com aquest tenen una repercussió no només a nivell personal, perquè les persones tenen més ganes de fer coses, sinó a nivell col·lectiu, que com a col·lectiu, com a persones que ens agrupem, totes juntes tenim ganes de tirar coses endavant. I tirar coses endavant en aquests moments, amb aquest projecte, significa tirar coses endavant com a poble amb els nostres propis valors culturals i valors humans, valors humanistes que es posaran de manifest en tot aquest projecte. Què passa que quan som capaços de tirar endavant fets com aquest, que no ens aturem, sinó que ens posem a caminar, això ens empodera. I aquest empoderament, quan en som conscients d'aquest empoderament, la nostra autoimatge, tal com ens veiem com a poble, s'empodera, augmenta aquest empoderament. I aquest empoderament ens porta a augmentar l'autoestima. Molt necessari. Necessitem augmentar la nostra autoestima com a poble. I això ho farem de la mà d'un altre poble que és germà del que ens han volgut separar i no han pogut. No han pogut per què? Perquè som fidels, com a poble som fidels al que històricament ens ha unit,
la nostra cultura, la nostra llengua i les vivències que hem tingut amb aquests pobles. I això què ens porta en total? Ens porta a continuar anhelant, ens porta a la possibilitat de somiar, somiem, i la capacitat de tirar endavant amb el cap alt, amb serenitat, mirant un horitzó d'esperança. És l'esperança la principal emoció que ens ha de continuar tirant endavant. I actes com aquests, projectes com aquests, són els que ens desperten l'esperança i el desig de continuar com a poble, i també ens empodera personalment. Bé, avui, doncs, som actius, no som passius. Mentre treballem i gaudim plegats, ens mereixem gaudir. Construïm, creem i no ens rendim. Dues coses més? Sí, per comprar els tiquets. Sí. Pel tema de la gent que estigui interessada, que esperem que sigueu molts per comprar els tiquets per fer aquests 2 dies a la Catalunya del Nord, amb els nostres companys de la Catalunya del Nord, podeu anar a la seu de l'Assemblea, del carrer Torrent, a l'horari que estan venent les samarretes, que és aquesta 6 a 8. Allà la Maria Teresa Salvó està allà amb tots els tiquets i tot el tema. Avui farem ja la circularització dels cartells i de la informació on hi ha els preus. Els preus són molt econòmics. Hem aconseguit uns preus molt econòmics d'aquests paquets, d'acord? I també hi ha màxima flexibilitat per si algú, diguéssim, només vol anar el dissabte perquè no pot quedar els 2 dies, d'acord? I que tot això allà, a l'Assemblea, d'acord? Finalment, a la plaça Moixenoms el dissabte també hi haurà la informació per poder completar aquest dissabte si algú vol portar-ho allà i comprar els tiquets allà. Jo us dic que a partir de demà, a partir d'avui al vespre, en el grup dels cants, ja tindreu també la informació amb el programa i els preus. De Cultura Popular, dir que actuarà el grup de Ministrils, els Ministrils, del poble dels Valls, faran un concert ball i després, l'endemà, el diumenge, actuarà el grup de Serrallonga. Per tant, tenim la nostra representació cultural en aquest viatge. No us ho perdeu tampoc. Jo us animo el dissabte a venir a la plaça del Rector Oms a veure la pel·lícula que es projectarà, que és l'única pel·lícula que s'ha gravat a dins de la maternitat d'Elna. S'han fet molts reportatges, però cap havia estat gravat allà dins. I és a partir de l'experiència d'un fet que va existir i que hi haurà, al final de la pel·lícula, la persona que el va viure en directe parla també. I és gratuït. Vinga, moltes gràcies.